i el trabuc, de galejador, típic centellenc. Estem a Centelles, a la festa del Pi. Si d'una cosa en sabem els catalans i catalanes, aquesta és de la rauxa. A Centelles, a la comarca d'Osona. Farà 50 anys que l'associació de galejadors està constituïda. A Centelles, cada hivern, durant uns dies, es lleven amb el so de la pólvora. No és soroll, és memòria. El vestit típic català, pantalons de pana, armilla de pana, camisa blanca, faixa i barretina. El trabuc, l'escopeta típica catalana. La festa del Pi està documentada com a mínim des del 1751, més de 2 segles i mig d'història viva. Generacions senceres fent el mateix gest, anar al bosc, triar un pi i portar-lo al poble. En honor a Santa Coloma, la patrona del poble, es talla un pi ja triat el dia de Sant Esteve, es baixa al poble amb una carreta i es penja a l'església, de cap per avall. El 30 de desembre, Centelles no mira el rellotge, mira el Pi, i tot el poble camina al seu voltant. Per honor a la Santa. Santa Coloma era una noia del poble que en l'edat mitjana com si la condemnessin per bruixeria i la van cremar en un pi. Per això es talla el pi i es penja cap per avall en honor a la Santa. El Pi balla, i amb ell balla la història, la fe, la comunitat i el bosc, un ritual que uneix plaça, església, carrer i natura. Es diu que el seu origen és encara més antic, vinculat a la natura i al món rural. Els rituals del solstici d'hivern, quan la llum comença a guanyar terreny a la foscor. El pi, sempre verd, simbolitza la vida que resisteix i es renova, un significat que amb el pas del temps es va cristianitzar sota la devoció de Santa Coloma, però sense perdre mai aquest vincle profund entre bosc, poble i comunitat. No és folklore buit, és identitat compartida, és saber d'on vens per saber cap a on vas. Mantenir vives les tradicions no és mirar enrere, és aguantar el país. Centelles no només conserva una festa, la viu, la defensa i la transmet.